La primera setmana del mes de març de 1981 devia ser frenètica en aquell ajuntament de fa 30 anys, que amb pocs recursos humans i materials lluitava per obrir-se pas en la joveníssima societat democràtica, creant serveis per la població. Fou precisament aquella setmana quan es van posar en marxa la llar d'infants situada al número 1 del carrer Berenguer i una petita biblioteca als baixos de l'Ajuntament, on actualment s'hi ubiquen les dependències de la policia local. 5 anys més tard es posaria en marxa, a la Casa de Cultura Mascatarro, un altre equipament que també enguany celebra aniversari especial, l'Escola d'Adults, que des de 1996 porta el nom d'Escola d'Adults Fina García i Mateu. La manca de recursos i la falta d'experiència segur que no van fer que els inicis fossin fàcils, però els entrebancs es van anar suplint amb empenta i il·lusió. Bueno, hem de pensar que als anys 79, que es va entrar a l'Ajuntament, que va haver els primers ajuntaments democràtics, doncs els municipis que vàrem trobar van ser uns municipis a falta de tot els serveis elementals. És a dir, no hi havia els carrers estaven per asfaltar, no hi havia aigua corrent, no hi havia aigua potable, no tampoc hi era, no hi havia clavegram, no hi havia enllumenat, etc. I a més, no, sense parlar de tot a nivell cultural, a nivell esportiu, a nivell sanitari, etc. Junts hem après a compartir aquests serveis, a fer-ne ús, a fer-los nostres i, sobretot, a créixer amb ells. Jo el que crec és que sobretot han estat serveis de proximitat. I el que crec és que la gent el que ha assolit és major confiança, major seguretat en si mateix i, sobretot, doncs, tenir a prop algú que el pot ajudar. La primera llar municipal Xiroi va ser inaugurada un dissabte 6 de març de 1981 i 2 dies després, el dilluns, ja iniciava les seves classes al carrer Berenguer número 1, amb la Teresa Arnabat i la Fina Santacana com a educadores en aquella primera etapa. Aquesta casa feia molts anys que estava tancada, era la família Antic, i es va aconseguir comprar la casa i la plaça, amb una ajuda, crec que va vindre d'Unilan. Llavors es va tindre que restaurar la casa, perquè clar, era una vivenda, i es va tindre que adaptar-la per poder acollir les 2 aules que es van fer a baix, tres aules i un despatx, amb els quartos de bany adaptats per poder doncs, acollir els nens petits. Llavors es va adaptar el pati i aquí, que estava ple de brossa i tal, es va anar fent la plaça. Però la plaça no era de la llar, sinó que era del poble. Aquells temps jo recordo molt de enyorança a vegades, perquè era molt maco, era el principi de la llar, era engegar una cosa nova, era fer entendre als pares que no era només una guarderia, sinó que allà fèiem coses. I després els pares participaven molt amb les activitats que es feien, perquè havíem fet, doncs, el dia de Sant Esteve, fèiem cagar el tió amb els pares, fèiem una obra de teatre amb el que es podia amb els nens de 2 i 3 anys. Aquella primera llar continua encara en el record de molts veïns i veïnes, com la Cira Palau, que va ser-ne alumna i ara n'és educadora. L'antiga llar era molt gran, era Cal Antic, jo encara vaig enganxar l'aula del Cal Antic, no vaig enganxar l'aula de l'escola Doctor Samaranc, i per mi era enorme, vull dir, hi havia molts espais, recordo molt les educadores, tenia la Teresa Arnabat i la Fina Santacana, a part que al anar veient les fotos any rere any i que t'expliquen tot el que havia anat passant, i va ser un record molt xulo. A part que he tingut la gran sort amb els companys que vaig començar a la llar, he seguit a l'escola, he seguit l'institut i encara ara, o sigui, tots som bastant un grup. A la meitat del curs 89-90, la llar d'infants va haver de créixer i es va traslladar a un dels edificis de l'escola Doctor Samaranc, tot i que continuaren amb 2 aules. Hi havia 2 classes, una de P2 a baix, perquè hi ha escales, i la de P3 estava dalt. Llavors es va fer aquesta separació del pati perquè juntament amb els de l'escola els nens eren més grans i llavors per no barrejar-se es va fer aquest tancat i jugàvem aquí. El curs 2005-2006 es va fer el salt definitiu al nou edifici situat al costat de l'escola Doctor Samaranc dels Monjos, amb més aules i sobretot amb més espai. La nova llar la vam inaugurar el 2005 i tenim 3 aules del grup de 2 a 3 anys. I una de les aules és aquesta, la classe dels cargols, on tenim actualment 21 nens. És un espai bastant gran, destinat a diferents racons de joc, on els nens al dematí doncs, juguen lliurement
I després dediquem alguna altra estona doncs, a fer activitats o propostes referents a algun tema doncs, concret en relació a l'època de l'any o alguna festa. Són moltes les activitats que es fan des d'aquestes aules i moltes les propostes que engresquen també els pares a participar i a portar-hi els seus fills. Sí, la nena està molt contenta de venir a la llar, li agrada molt, a més ha conegut a més nens, juga, bueno, fan moltes activitats i li agrada molt. Van decidir de portar-lo a la llar doncs, perquè s'adaptés amb altres nens, tinguem més... també bueno, veure altres coses que siguin fora de casa. I la veritat que molt bé. Va ell des dels 9 mesos, del curs passat, aquest és el segon, i bueno, va molt bé perquè bueno, aprèn moltes coses i sempre... Vull dir, a part de les seves professores, que està molt content, doncs sempre treus històries noves. La nova llar molt maca, m'emociono i tot. Vaig estar molt contenta perquè la meva filla la va estrenar, o sigui, quan ella li va tocar anar a la llar, va ser el primer any de la llar nova. A mi m'hagués fet il·lusió, però bueno, les coses han canviat, jo ara estic a l'escola, però bueno, molt maca. Des de fa algun temps, la llar disposa també d'una aula per nadons. Mai havíem tingut nadons, i ara ja fa dos anys que disposem d'ells. I sí, bueno, és totalment, és una altra fase o una altra etapa totalment diferent. Vull dir, les atencions que ells necessiten són molt diferents de les dels nens que tenim més grans. L'any 2000 s'inaugurà l'aula de la Llar d'Infants Xiroi de la Ràpita. Actualment hi ha sobre la taula un projecte per ampliar la llar aprofitant part de les dependències buides de les antigues escoles rapitenques. El que es pretén doncs, és poder donar un millor servei i una ampliació d'aquest espai, ofertant doncs, poder tenir més places de llar d'infants al municipi, i és per això que ja s'està donant a terme el projecte executiu del que és aquesta ampliació, on hi haurà això, una aula més gran, hi haurà servei de menjador si es dona el cas, un espai d'una aula més i també l'aula de psicomotricitat. Una sola llar, doncs, amb aules als Monjos i a la Ràpita, i amb un nom que ha mantingut imatge i identitat al llarg d'aquests 30 anys. La paraula Xiroi és una paraula que demostra molta alegria, una persona molt introvertida, bueno, que expressa molt el que és un nen petit. Llavors, per això va quedar el nom de Xiroi. I encara m'agrada molt que es mantingui el mateix logo que va fer un company nostre, el Ramon Ruiz, i que ara que he tornat a la llar, però com a àvia, a portar la meva neta, veig que encara el mantenen. A Santa Margarida i els Monjos, la tradició bibliotecària començà amb la primera biblioteca a l'Avinguda de Catalunya, on actualment hi ha la policia local. Es va inaugurar el 8 de març de 1981, dirigida per Lina Repiso, i amb una aportació de llibres i revistes que va fer l'Ajuntament i nombrosos veïns i veïnes del poble que van voler contribuir a la creació del servei. 30 anys enrere, aquí als Monjos, pràcticament no hi havia res. Vull dir, quan van inaugurar la biblioteca, tot just jo tenia 12 anys, començava a entrar a l'etapa de l'adolescència i tindre un lloc on poder trobar-nos els companys de classe després de classe per poder fer els deures, per poder fer enfadar la bibliotecària, per poder fer els treballs. Primer va ser així, això, no? Després, més endavant, doncs, amb la complicitat i confiança que vam agafar amb la Ina, perquè tampoc es pot parlar de biblioteca sense anomenar la Ina, perquè la biblioteca és la Ina i la Ina és la biblioteca. I doncs, consells que ens donava ella, a vegades problemes que teníem. Ostres, Ina, això, l'altre, no? A finals de 1982, i donada la poca capacitat que oferia el local anterior, la biblioteca es va traslladar al carrer de Sant Josep, a la planta baixa de l'antic ajuntament, on hi havia més espai i on es va poder dotar de més mobiliari i fons. Allà hi va estar 21 anys. L'antiga biblioteca era aquí. Era un lloc molt emblemàtic per tots els nens i nenes del poble, perquè tothom en algun moment hi havia passat a fer deures, fer treballs en grup o trobar-se amb els amics, també. Veníem aquí, fèiem els deures ràpid, deixàvem les motxilles i a jugar aquí a la plaça, com que era tan a prop. Recordo també els llibres, a darrere tenien com una fitxeta, que era on es feia el control de qui el tenia, qui no el tenia. I els usuaris també tenien una fitxa, que era una cartolina, amb una foto a dalt, i a sota teníem apuntats tots doncs, els llibres que preníem en préstec i quan els havíem de tornar.
I també era curiós que a l'hora d'entrar hi havia un full a la taula i s'havia d'assignar segons la teva franja d'edat, i d'allà es feia l'estadística del número de persones que havien entrat i de la franja d'edat, però normalment els usuaris eren infantils. Jo havia conegut la segona part de la biblioteca, la que estava al carrer de Sant Josep i la plaça, no? I per mi era un lloc de reunió, sobretot a l'estiu, és el record més agradable que tinc i més recent és doncs de l'estiu, que quedàvem allà els amics i fèiem manualitats, pintura, marqueteria, i al final de tot es feia una exposició. I a vegades, doncs, no, tampoc me'n recordo exactament, però tinc el record d'alguna festa que havíem fet i era un lloc molt maco. Doncs la biblioteca era una biblioteca petita, així allargada i amb poca llum. Era una biblioteca així una mica de poble. Entrant a mà dreta hi havia un petit espai per deixar les motxilles i les jaquetes. Després hi havia el taulell de préstec, on hi havia les caixes per guardar les fitxetes del llibre. I després hi ha tot el que és la part central de la biblioteca, les prestatgeries blanques a les parets, plenes de llibres, les taules blanques també, grans, per fer els deures al mig. I hi havia un moble així d'aquests molt antics, amb una vidriera, i a dins hi havia alguns llibres d'una mica més valor que s'havia de demanar la clau per poder-los agafar. El 27 de maig de 2003 es va inaugurar la nova biblioteca, adscrita a la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona, amb unes noves i àmplies instal·lacions i, sobretot, amb la incorporació de la informàtica en el tractament de documents i en els serveis al públic. Ara, la biblioteca és un modern equipament amb un fons de gairebé 48.000 documents amb servei de préstec de llibres, revistes, CDs, vídeos i material interactiu. Però també cal tenir en compte que la seva missió s'endinsa en un àmbit cultural i docent important. La biblioteca aquests darrers temps hem potenciat molt les activitats, sobretot amb les escoles, evidentment, i fa poc hem iniciat un projecte nou amb l'escola de la Ràpita, que es diu Llegim Plegats. També fem lo de les maletes viatgeres, que implica doncs, que cada escola tenen una sèrie de maletes amb tot de documents que viatgen per les cases, que els nens se'ls enduen cada setmana. També fem lo de les tertúlies literàries, ja és la sisena temporada que fem amb el grup d'adults, i deu fer uns 2-3 anys que també tenim el Club de Lectura Jove, i fa poc més d'un any hem iniciat a la Ràpita el Biblioaccés, el Club de Lectura Infantil. Penso que ha canviat del tot el concepte que en teníem per biblioteca, des de passar de ser un espai on bueno, hi havia un petit fons bibliotecari i on hi podies passar una estona doncs, tranquil·la, llegint, doncs, a tenir tot un equipament amb una àmplia gamma de serveis que dona un altre aire i dona un impuls molt gran a tot el que és l'oferta cultural al municipi. És més, la biblioteca és un punt de referència en l'àmbit cultural del municipi, és un dels motors que impulsen doncs, totes aquestes activitats que s'organitzen des de diferents entitats, com des de diferents serveis, tant des de l'Ajuntament com altres que en vulguin fer ús. L'any 2007 s'inaugurava també el Biblioaccés de la Ràpita, una sala de lectura complementària de la Biblioteca Municipal per donar servei al veïnat rapitenc. La funció que té el Biblioaccés és la de ser un complement de la Biblioteca Municipal. El nostre cas és una mica especial perquè els bibliocessos que tenen la Diputació de Barcelona depenen d'un bibliobús, en canvi el de la Ràpita doncs, depèn directament de la Biblioteca Municipal. Això fa que tingui unes peculiaritats, doncs que el fons que té la portem directament des de la biblioteca i les activitats que s'hi fan les organitzem també a la biblioteca i no als bibliobusos. La Biblioteca de Santa Margarida i els Monjos no ha estat tan sols un centre de lectura. Les tres biblioteques han marcat història i ho han fet a partir d'activitats, dinamització i, sobretot, deixant empremta en molts dels seus usuaris. És que la biblioteca ho era tot. En aquell temps, qui ho vam saber gaudir, perquè clar, hi havia gent que no hi anava, no? Amics, companys que no... Però els que vam saber gaudir-ho, jo crec que va ser un puntal per nosaltres. L'escola d'adults es va iniciar el curs 85-86 davant la demanda d'un grup de treballadors d'Ultimat que es volien treure el títol de graduat escolar, tot i que prèviament s'havia fet alguna petita experiència amb cursos subvencionats per la Diputació. Al principi s'impartien les classes a la biblioteca de l'escola Doctor Samaranch,
però a mesura que les dependències de la Casa de Cultura Mascatarros s'anaven adequant, l'escola d'adults passà les seves classes a aquest edifici, millorant així l'espai i els equipaments. Abans, amb el certificat d'estudis primaris, la gent als 14 anys o 15 anys anaven a treballar, però després va canviar i van dir que qui no tingui el graduat escolar no pot anar a demanar feina. I llavors, clar, nosaltres ja teníem, jo què sé, 30 anys o 20 i tants. I llavors vam dir, bueno, mira, si ho fan, hi anirem. I bueno, van començar l'escola així una mica precari, amb poqueta gent, però de seguida la gent se'n va anar enterant i en un parell d'anys molta gent van poder tenir el títol aquest. És el fet de que dius, s'ha de treure un o el graduat, és necessari. També és necessari estar més o menys format. I bé, una barreja de tot, entre l'obligació a casa més l'orgull de mar propi, doncs acabes traient-ho, ha servit. Ui, de les classes. Bueno, molt bé, perquè tots estàvem... Clar, no érem molts, veníem al vespre, acabat d'estar a casa, ja teníem fills, i això era també un tipus com una mica d'esbarjo. I ens encantava, perquè hi havia la Fina García, i després la Montse Gené, que ens donava classes de català i francès. L'escola d'adults, abans, la gent el que buscava és... Estaven treballant i volien treure el graduat escolar, perquè en el seu temps no se'l van treure, no feia falta per trobar treball. Però després, a mica se'n van donar compte doncs, que sí, que tenir un graduat doncs, els hi podia obrir altres portes. I, de fet, molta gent va trobar feines millors a través d'haver-se tret el graduat escolar. També, avui en dia, en canvi, una mica per la crisi, una mica... El perfil també seria de nois joves que no s'han tret l'ESO perquè no els agradava estudiar i també gent gran que s'ha quedat a l'atur. Llavors, si tenen el que fem aquí és preparar per la prova d'accés a cicles formatius de grau mitjà i a través d'això poden seguir estudiant i obtenir un títol. Doncs vaig decidir començar a venir a l'escola d'adults per formar-me una mica més, fer un grau mitjà, si puc. I ara, bueno, ara estic fent la prova d'accés per poder accedir a un grau mitjà, per formar-me una mica més. Jo vaig decidir vindre aquí perquè quan vaig tindre l'oportunitat de treure'm el graduat de l'ESO, a mi no m'agradava molt estudiar i no. I després em van dir que aquí era més fàcil, que estava més per tu. I dic, bueno, doncs així després podré fer algun grau mitjà i alguna cosa, perquè si no ara, si no tens estudis, no... Aquí funciona com una escola normal i corrent. Venim a la tarda de 5 a 8, fem descansos, cada hora fem 5 minuts de descans i després a casa fem els deures, si ens en fiquen. Aquestes que ens acompanyen avui estudien per la prova d'accés de grau mitjà. És una preparació per un examen que es pot obrir la porta a un grau mitjà, un cicle formatiu de grau mitjà. No? I són nois i noies que no van acabar l'ESO en el seu moment, i volen tornar a estudiar, però pensant en treballar. O sigui, no estudiar acadèmicament, sinó 2 anys de grau mitjà i molt laboral, no? I venen doncs, cada dia, molt regularment, molt constantment, amb aquesta intenció de tornar a estudiar, però de seguida en el món laboral, treballar, i ja està. I són molt constants, venen cada dia. Estem molt contents amb ells perquè no fallen mai, no? Després de 25 anys, la demanda de l'escola d'adults ha incrementat i s'ha diversificat, degut a factors com l'avenç de les noves tecnologies, l'arribada de persones amb necessitats i inquietuds d'aprenentatge diverses i per les noves necessitats formatives amb la capacitació personal i professional. D'una banda, fem castellà, català per nouvinguts, després un grup d'anglès també, anglès bàsic, per aquelles persones que volen començar a fer l'idioma però sense presses. Després, què més fem? El gran tema de prova d'accés a grau mitjà, la preparació per a la prova d'accés amb un grup de joves, castellà, català a nivell d'alfabetització, per aquelles persones de Marroc, sobretot, o altres països que comencen molt a poc a aprendre l'idioma i tal, informàtica, el grup de cultura bàsica, per aquelles persones que ara són gent gran, sobretot, i que quan eren petits no podien anar a l'escola, no? En els últims anys, per la Casa de Cultura Mascatarro, passen cada curs entre 150 i 200 alumnes, fent cursos d'informàtica en diferents nivells, català d'iniciació i dels nivells B i C, mòduls de cultura general, grups d'aprenentatge funcional del català i el castellà, preparació per la prova d'accés a cicles formatius de grau mitjà i anglès.
totes aquestes persones que arriben, doncs arriben amb unes circumstàncies molt particulars i necessiten una resposta doncs molt concreta dels espais educatius als que venen, no? Una resposta de proximitat, una resposta que tingui veritablement a les seves necessitats. El que creiem que és molt important és que primer se sentin acollida. Creiem que és molt important aquest aspecte emocional perquè després els prepara per poder aprendre amb majors garanties, amb major motivació. De persones així més grans, suposo que s'han anat animant en aquests últims anys. Vull dir, hi ha hagut un, potser hi havia al principi un grup de 5 o 6 persones amb molta por, molta aquella baixa autoestima, amb aquella cosa que no saben fer res o que no val per res, i en canvi doncs, aquí se'ls dona una mica de que poden saber fer moltes coses, no? I que són molt vàlides per poder aprendre. Per mi l'escola d'adults és una oportunitat per canviar el món, per millorar-lo. No? Educativament, sí, però també a molts nivells. No? La gent ve aquí, se sent a gust, riu, es relaciona, oblida els seus problemes, s'ho passa bé, aprèn també, però sobretot és un intent de canviar el món per a millor. L'embranzida dels primers anys d'ajuntaments democràtics va permetre que aquests equipaments estrenessin noves dependències, com en el cas de la biblioteca i la llar d'infants, o milloressin les que ja tenien, com el cas de l'escola d'adults. Doncs aquests serveis, dels quals en celebrem els 30 i 25 anys respectivament, doncs han canviat molt. Han millorat en quant a equipament, en quant a espai, de passar a ser en llocs més petits, on hi tenia cabuda menys persones, menys nens, menys alumnes, doncs a tenir uns espais on s'hi pot encabir molta més gent, es poden fer més activitats i on es pot donar un servei més ampli del que s'oferia des de llavors. Tot plegat ha fet que tots, des del municipi, anéssim creixent junts en l'aprenentatge de nous horitzons, en la consecució de més i millors serveis que s'han anat oferint al llarg d'aquests anys i que han permès, sobretot, moltes evolucions personals i socials. L'aposta de l'escola i dels serveis educatius sempre és una aposta per la gent activa, no? Vull dir que els alumnes no venen aquí només a rebre una sèrie de coneixements, a aprendre una sèrie de coneixements, sinó que són partícips del canvi social, no? Vull dir, són agents i amb ells, junt amb ells, és l'única manera que tenim de poder canviar la societat. Pensem que aquí al nostre municipi, doncs, des de començar des dels petitets, amb llars d'infants, joves, gent mitjana, la dona al dia, després la gent gran, etc., després una sanitat, doncs, culturals, biblioteca, etc., doncs està donant tota una sèrie de serveis que, i ho torno a repetir, amb una qualitat excel·lent i amb uns professionals molt bons. I llavors jo crec que hi ha en la qual doncs, tots els veïns del nostre municipi poden participar i poden gaudir d'aquests serveis.